Xuta com un home. Treballa com un home. Fot-li fort, com un home. Tota la vida. El meu pare. El meu tiet. Ma mare. Els amics. La meva àvia. La societat. I llavors me'l vaig trobar en aquella discoteca. I jo anava una mica borratxa. I va vindre de la feina i estava de molt mal humor. I li vaig dir que no. I em va mirar. I va aixecar la mà. I va agafar la jaqueta i se'n va anar. I sé que li vaig ferir l'orgull, però ho va acceptar. Com un home. I va tornar de l'hort amb un pomet de flors, com un home. I se'n va posar a plorar. Com un home. I em va demanar ajuda, com un home. Perquè quan el meu pare em deia xuta com un home, Lluita com un home. m'estava dient Sigues conscient. De la força que tens. Aquí i aquí. Però sobretot aquí. Ser un home no és una excusa. És una responsabilitat. Si ets víctima de la violència masclista o coneixes algú que n'estigui sent, Si notes que a casa alguna cosa no va bé. Que la teva parella no et tracte com ho hauria de fer. Apunta aquest telèfon. Si vols formar-te en la matèria, Si necessites informació, Com una dona. Com un home. Com una persona. Lupini i Ratini.